Hola, com estan? Benvinguts al Magadia. És divendres 1 de juliol. Avui comença el mes per excel·lència de l'inici de les vacances. Durant la pròxima hora intentarem contar-los coses que siguin del seu interès. Tot seguit veurem unes imatges i també al llarg del programa veurem un reportatge del que va donar de si ahir per la nit la celebració de la nit de Sant Joan. Però primer els avance com cada dia els continguts del programa d'avui. Avui, per exemple, parlarem de futbol, de la situació del Club de Futbol Gandia amb el president de l'entitat, Julio Santandreu, i també amb el responsable d'esports de l'Ajuntament de Gandia, Marcos Estruc. En primer lloc parlarem d'esports amb la candidata a la presidència del Gandia Bàsquet, Mònica Nogueroles. D'una banda, coneixerem l'experiència d'un jove que després de quedar-se en l'atur i esperar una oferta de treball que mai arribava, va crear una empresa de piscines. Avui al programa coneixerem la seva història. Tot això serà, com diem, al llarg de la pròxima hora, al Magadia. La nedadora de Gandia, Celina Moreno, ha finalitzat amb èxit la seva participació a la travessia a l'illa de Manhattan, a Nova York, després de nedar durant quasi 9 hores, una distància equivalent a 52 quilòmetres. Celina, en primer lloc, felicitats, enhorabona i benvinguda al Magadia. Un alumne del CDT l'Alqueria del Duc, José Terol, ha guanyat el concurs regional de gin tònic que organitza la marca Schweppes. Així que avui el tenim ací al plató i ens farà una demostració de com s'ha de fer aquesta beguda. José, benvingut al Magadia. Nosaltres seguim ací amb més convidats, en aquest cas Antonio Crespo, director del CDT l'Alqueria del Duc de Gandia, que enguany no participa en el concurs de FDUA, però sí està present realitzant altres activitats que ara ens explicarà. Antonio, benvingut. Hola, buenos días. Antonio, dèiem que enguany no participeu i esteu una miqueta més tranquils, ¿no? Sí, la verdad que este año, como no participamos en el concurso, pues vamos un poquito más relajados. También hemos preparado un taller que se está realizando en este momento, que es de cocina y ciencia. Avui s'acaba un dels programes més divertits de la temporada a Gandia Televisió, Som com som. Doncs anem a veure un fragment del making-of de com es fa el programa Som com som, que podran veure aquesta nit a partir de les 8:30 a Gandia Televisió. Nosaltres continuem ací amb un nou convidat. Es tracta d'Evarist Miralles, cuiner del CDT l'Alqueria del Duc. I, com sabran, millor cuiner d'Espanya en aquest concurs que es va celebrar recentment a Madrid. Evarist, benvingut. Hola, bon dia. Evarist, estàs de jurat en el concurs de FDUA. Cada jurat en si és independent. Jo puc parlar-te dels meus. Jo el que busco és que el fideu, evidentment, estigui sencer, que tinga una frescura al producte, que sàpiga mar, que no tinga ningun additiu estrany. Encetem la recta final del Magadia per parlar de la nit de Sant Joan. Per començar, el nostre company Juanjo Pérez ha parlat aquest matí amb el regidor delega de platja, Pep Just, per a que ens contara quina és la programació que podran veure aquesta nit a la platja de Gandia amb motiu de la nit de Sant Joan. Que està molt xulo i que a mi també m'han portat un regal, que és esta pulsera. Jo no volia ser menys que Maria, i és esta pulsera que m'ha portat així, ara si la podem veure així, feta en les xapetes de refrescos, un dels tallers. Para que tuvieras un recuerdo de nosotros. Pues el tindré record. Artistes en ganes. Desde luego. Hacen reciclatge. En poca cosa, mira lo que fan. I avui ens acompanya així al plató del Magadia Miquel Herrero. Miquel, benvingut. Hola, bon dia. Quina expectativa teniu d'aconseguir el premi o estar nominat, com diuen els actors, ja és un premi? Estar nominat, com diuen els actors, i fent paràfrasis en el que tu dius, ja és un premi. Miquel Àngel Landete composa, canta i toca amb el grup sènior i el Cor Brutal. I avui el tenim així amb nosaltres al Magadia. Miquel Àngel, benvingut. Gràcies. Has gravat el teu disc a Uruguai, després has passat per els Estats Units. Conta'ns aquesta internacionalització. Va ser un poc involuntari. I quan són les 2:10 passen uns minutets, ens acomiadem així en aquest Magadia Faller que ha inclòs la retransmissió en directe de la Mascletà a càrrec dels germans Borredà. Nosaltres tornem demà a la 1 de migdia i recorden que també demà per la vesprada estarem en directe en l'Ofrena. Moltes gràcies per estar ahí i que passen un bon dia de falles. Adeu.